Bona tarda, oxigenats! Comencem capítol des d'uns arrossars plens de vida, per presentar-vos, com sempre, gran diversitat d'espècies, projectes, persones i ambients. Avui us parlarem de gats fers, reinetes, tords, balenes, orenetes, argelagues i ginestes. Comencem! I comencem ben forts anant cap al mar, per parlar-vos d'una descoberta d'unes quantes tones, la balena grisa que va arribar a les nostres costes la setmana passada. Uns bons amics naturalistes ens van passar entusiasmats aquest vídeo des del Port de la Selva, tot just de la tarda en què va arribar. Hem tingut l'oportunitat única a la Mediterrània de veure una balena grisa. Què vols dir ara? És una balena raríssima, que la podries veure a Califòrnia, però Sí. mai a la vida la veuries a la Mediterrània. És la segona vegada que es veu a Catalunya. Uau, Aquest és un exemplar petit, de 5 metres, és un jovenet, sí. però l'hem vist preciós, amb el seu xorro de l'espiracle que treu tota la... Fantàstic. Molt bé, molt bé, molt bé. A veure si tenim sort i la tornem a veure. Hem fet un albirament respectuós, ens hem mantingut sempre bastant lluny i per això, de fet, ara deu estar cap allà. I no ens hi acostarem, sinó que la mirarem amb els prismàtics des d'aquí. I més enllà de l'anècdota, que Déu-n'hi-do, hem volgut saber-ne més amb l'ajuda dels experts. Escoltem-los. La balena gris és una de les espècies que fan migracions més llargues, perquè des de les seves zones de cria, de la zona de Mèxic, on passen l'hivern també, fan migracions fins a 12.000 quilòmetres fins a arribar al mar de Bering, més amunt d'Alaska, on arriben en l'estiu a les zones d'alimentació. És una balena que fa adulta uns 15 metres, més o menys, és un gran cetaci, i que al néixer surten ja animals a partir dels 4 metres i mig, és a dir, una tona, i són animals grossos també. Des que es va detectar la balena grisa al Port de la Selva el dia 6 de maig, la xarxa de rescat de fauna marina i el cos d'agents rurals hem fet un seguiment d'aquest individu fins al dia 10 de maig, que és quan va sortir de les aigües catalanes en direcció cap al sud. Per exemple, quan va estar al Port de Barcelona, va ser acompanyada per les embarcacions de salvament marítim i de bombers de Barcelona per evitar que es fiqués dintre de les bocanes del port. Sempre que fem albiraments de cetacis és molt important mantenir les distàncies de seguretat, hi ha una normativa al respecte i, evidentment, ni molestar-los ni perseguir-los. La balena que tenim aquests dies aquí a la Mediterrània és un animal d'uns 15 mesos d'edat, de 8 metres, que al principi havien fins i tot pogut pensar, per la mida que era, que hagués pogut néixer a l'Atlàntic, però això s'ha desestimat. És una balena que va néixer a l'hivern del 2020, en principi a la zona de Mèxic, que va pujar en grup també a alimentar-se. A l'estiu del 2020 estava a les zones àrtiques, en el mar de Bering, inclús més amunt, i al moment de baixar, que va ser aquest setembre del 2020, va equivocar-se i en comptes de tirar cap a baix va arribar, perquè s'ho va permetre, diguem-ne, el desgel del Pacífic fins a l'Atlàntic. En allà ha anat seguint una entrada, diguem-ne, baixant per costa, ha arribat a dintre de la Mediterrània i ara el que està intentant és sortir d'aquí, seguint tota la costa, i intentar tornar a trobar la sortida de l'Atlàntic. Tenir una balena grisa en el Mediterrani és una cosa excepcional, però que no és una bona notícia en si. Un animal de primer any, que fa aquest seu segon any aquí a la Mediterrània, com és aquest animal que està en bastant mal estat a nivell nutritiu, alguna cosa ens fa veure que alguna hem fet malament, diguem. Al principi, aquests animals no haurien d'estar passant en l'Atlàntic i encara menys en la Mediterrània, perquè no són ni el seu hàbitat, ni la seva zona d'alimentació, ni per descomptar la de reproducció. I ara obrim la finestra salvatge, i avui ens fa especial il·lusió fer-ho, perquè ens permetrà conèixer de prop un projecte de recerca ben El potent. trampeig, aquesta, per exemple, és d'infrarrojos. Llavors, el que fa és fotos en blanc i negre de nit. Nosaltres hem vist que aquestes són les que van més bé, són petites, compactes, i la qualitat de la imatge, encara que sigui en blanc i negre, està bastant bé. Cadascú la posa com vol, però jo la poso així sempre, una mica en alçada. A llocs on hi ha molt de senglar, si tu la poses aquí, què passa? El senglar ve, sent la teva olor, es rasca aquí, te deixa el fang, i això va fent fotos, però a la imatge no surt res. Llavors ara hem de mirar la inclinació, no? O sigui, jo em poso aquí, on te passaria l'animal, jo sé que l'animal passarà per aquí, seguríssim, llavors ens hem de fixar en el que és l'objectiu, que seria la part negra de baix. Quan passi l'animal, doncs ja la foto sortirà ben bé al mig. Hola, oxigenats, soc en Pau Federico i soc investigador i membre del grup Fèlix. El grup Fèlix és un grup de treball de la Institució Catalana d'Història Natural. Estudia els carnívors de Catalunya i hi ha diferents projectes en aquest sentit. Un dels principals, el que ha agafat més embranzida ara, és el gat salvatge,
on diferents grups que hi ha per tot Catalunya s'han posat d'acord per fer un seguiment del gat salvatge amb la mateixa metodologia. Doncs el pla de seguiment consisteix bàsicament en tenir diferents parcel·les per tot el territori català, en tenim unes 17, més o menys, i tenim desenes de voluntaris que estan repartits per tot el territori i que ens estan ajudant amb aquesta feina. I a cada parcel·la hi tenim 12 càmeres repartides en 30 quilòmetres quadrats, és a dir, entre càmera i càmera tenim una distància d'1,5 quilòmetres. Bàsicament, aquesta distància és perquè un territori de gat salvatge, aproximadament, és de 2 quilòmetres quadrats. Llavors, si tu te surt un gat en una càmera i en una altra, podríem arribar a dir que són d'individus diferents. A més, també tenim un mínim de 2 transectes de rastres, d'uns 2 quilòmetres aproximadament, per la recol·lecció d'excrements de gat que després s'analitzaran per fer l'anàlisi genètic i saber si està hibridat o no. Perquè una de les principals amenaces del gat salvatge és la hibridació amb el gat domèstic. Llavors aquest treball en xarxa està molt bé perquè, a més d'obtenir dades científiques i poder ajudar en la conservació d'aquesta espècie, també és una part com de divulgació de la gent del territori. La recerca, encara que de vegades no ens ho sembli, està a l'abast de tothom. I una bona prova d'això és la ciència ciutadana. I és que de vegades no cal ni tan sols sortir de pobles ni ciutats. Connectem amb Terrassa. Hola, oxigenats! Soc la Marina, coordinadora del projecte Orenetes, i estem a Terrassa fent un cens del projecte, amb aquests voluntaris que ens estan ajudant. I el que estem fent és testar la nova app, perquè serà una app que ens ajudarà a fer els censos d'una forma molt més senzilla. El projecte Orenetes té dues vessants molt importants. La primera és una vessant d'educació ambiental. Serveix per conscienciar la gent com d'importants són les orenetes, la quantitat d'insectes que mengen i, a més, que són uns ocells que venen de molt lluny, que venen cada any al mateix niu i, per tant, els hem de posar en valor i no destruir els seus nius. Però, per una altra banda, també és un registre de tots els nius que hi ha. Cada niu que posem al projecte orenetes.cat és un niu que queda censat. Bon dia, oxigenats! Hola, soc la Glòria. Jo fa 3 anys que participo en el projecte Orenetes i soc aficionada a l'ornitologia. Jo em dic Teresa Beguer i soc novella. Vaig començar l'any passat, malgrat que fa anys que observo els nius, l'any passat vaig començar a fer censos. Participem en el projecte Orenetes dins del Centre Excursionista de Terrassa, és l'entitat que aquí, en aquesta ciutat, coordina la participació en el projecte i nosaltres fa 13 anys com a entitat que hi participem. Hola, oxigenats! Soc en Carles i vaig començar a col·laborar amb el projecte Orenetes des de l'any 2007, ara farà 15 anys, per cuidar la nostra natura tan preciosa i les orenetes són una part molt valuosa. Els censos que es fan en el projecte Orenetes estan molt tipificats, és a dir, hi ha un mètode que tots els voluntaris d'arreu del país hem de seguir i que consisteixen en la delimitació d'uns quadrats de 200 metres de costat. Cada censor pot escollir quants pot apropiar-se per ser-ne responsable i un cop es fa això és qüestió de fer el treball de camp. Fins ara com ho fèiem? Agafàvem aquesta fitxa, ho apuntàvem i després anàvem a l'ordinador i posàvem les dades. A partir d'ara ho podem fer des del mòbil, molt més senzill. Podrem anar caminant dins de la nostra unitat de mostreig, d'aquest quadrat, i podrem anar a posar els nius sense haver de posar-los després a l'ordinador. I serà molt més fàcil i d'aquesta manera pretenem que més gent s'ajunti al projecte i tinguem més nius censats i més nius protegits. Hola, oxigenats! La primavera és època de flors grogues, com la de la ginesta. De les moltes espècies que podem trobar, avui en veurem unes quantes. La primera, la ginesta, distribuïda sobretot en zones mediterrànies, matollars, marges de camins, espais oberts. La ginesta és un arbust alt, sense fulles i de flors grogues i molt flairoses, com ja ho va elogiar el poeta Joan Maragall. Una altra espècie que s'hi pot assemblar, però en aquest cas de muntanya, és el bàleg. Les mates no són tan altes i a més són d'un color més aviat grisenc, però tampoc no fa fulles i les flors també són molt flairoses. De les moltes altres espècies amb flors semblants, ara en parlarem de dues que són espinoses. Una és l'argelaga, també molt àmpliament distribuïda en clima mediterrani i clima càlid, en fenassars, en prats, camps abandonats, que en aquest cas les mates són de color gris i fan unes espines molt gruixudes. I una espècie amb un nom semblant però que no s'hi sembla gens és l'argelaga negra. En aquest cas és un arbust més alt de 2 o 3 metres i de tiges de color verd, però que a més fa fulles i el trobem distribuït a la franja marítima litoral en zones sobre substrats àcids.
Durant la segona setmana de maig és quan es produeix un major nombre d'observacions de calàndria, una espècie estepària que viu únicament a la plana de Lleida. No és un ocell que realitzi cap mena de migració de llarga distància, però és ara quan els mascles passen més estona cantant i per aquest motiu és quan es detecten més fàcilment. La becada és un ocell robust amb el bec molt llarg que manté una població reproductora petita i molt mal coneguda al Pirineu, Prepirineu i algunes zones de la Catalunya humida. És un ocell d'hàbits crepusculars, silenciós i per tant molt difícil de detectar durant tot l'any, però una mica menys durant la primavera. En aquest període realitza els vols de festeig al capvespre i a la matinada, que consisteixen a volar a poca alçada, en cercle, damunt de clarienes de bosc i emetent un raüc característic alternat amb una nota aguda i explosiva. És realment un espectacle de veure. I el pas de les setmanes també es nota sota el mar. Ens hi capbussem amb l'Eli, la nostra especialista en temes marins. Hola, oxigenats! Ja torno a ser per aquí, després d'un temps. I vinc preparada amb un munt d'històries per explicar-vos de coses xules que estan passant aquí sota el mar. Avui, per exemple, anem a visitar un bosc on m'han dit que puc trobar un niu d'un tord. Anem a submergir-nos a Cala Llobeta, a l'Ametlla de Mar, una de les cales preferides pels submarinistes de la zona per la seva gran biodiversitat. L'aigua ara encara és freda, entre 16 i 17 graus, i per això no veiem encara gaires peixos que es troben a més fondària. En canvi, la posidònia ja es veu força exuberant perquè li han crescut les fulles. Aquesta planta és importantíssima com a embornal de carboni. Es calcula que cada hectàrea de praderia pot absorbir el triple de carboni que la mateixa superfície d'un bosc tropical. Tot i que ara hi ha pocs peixos, al marge de la praderia de posidònia trobem uns nius ben estranys. Són nius de tord, en aquest cas de tord cendrós. Els construeix el mascle amb algues, fulles de posidònia, pedres i petxines, sempre al recer de la praderia, però damunt de la sorra. Si a la família li agrada, hi dipositarà els ous que el mascle fecundarà, vigilarà i oxigenarà amb les seves aletes, com podeu veure a les imatges. Els tords són peixos hermafrodites. De joves són femelles i en madurar canvien de sexe a mascles. Curiós com s'adapten, oi? I recordeu, les praderies submarines ens esperen plenes de vida per quan arribi l'estiu i les puguem gaudir de nou. Ei, els veieu? Són capons reials que estan fanguejant aquí en un arrossar acabat d'inundar. Tots coneixem el gran valor d'aquests espais pels ocells i altra fauna aquàtica, però aquí, a Pals, al Baix Empordà, trobem un exemple d'un arrossaire que ho ha dut encara més enllà. Ei, Albert! Hola, Júlia! Que has d'enganxar treballant? I tant, avui em toca fer una feina lletja. A planejar anivellar aquests camps que, bueno, fins ara no s'hi havia fet mai arròs, s'hi feia blat de moro, del blat de moro xungo, parlant clar. I, bueno, s'han de posar les terres bé perquè el camp quedi planer per poder-lo regar com Déu mana. Aquí farem arròs, i arròs eco, a veure què tal surt. No és només fer un bon arròs bo, net, just, un arròs que no tingui residu de pesticida, no sé què. És més que això. Un dels problemes que tenim a l'Empordà o a Girona és la manca d'aigua. El riu Ter té un transvasament a l'àrea metropolitana de Barcelona del 70% de la seva capacitat. Una de les alternatives que hem trobat als arrossaires per fer un estalvi d'aigua, perquè l'arròs necessita aigua, sí, però no necessita aigua tot el cultiu, és la sembra enterrada. El fet de sembrar-la amb sec, l'arròs neix de la humitat de la terra i no li hem de posar aigua fins que aquesta planta té 28 dies, depèn de la varietat. Cosa que si fas una sembra convencional has de fer una inundació prèvia abans de sembrar el cultiu i té, com a mínim, un consum d'aigua un mes més que no amb la sembra enterrada. I ara ens trobem que tenim un camp que hem de treballar aquí a Boada i resulta que hi ha 2 nius de fredeluga que estan covant. A la fredeluga, com més dies faci que estiguin incubant els ous, més difícil és que rebutgi el niu, no? I farem una cosa, esperarem el màxim i farem els treballs per fases, no? O sigui, li marcarem un perímetre, anirem un dia, farem la primera treballada
ens esperarem 2 o 3 dies, farem la nivellada del camp i si veiem que no ha abandonat el niu, llavors al cap de 2 o 3 dies el sembrarem. Jo crec que és una pèrdua assumible si realment contribuïm a que aquesta parella de fredelugues puguin fer arribar cap als ous, no sé quants n'hi ha. Tenim una espècie de ratpenat, que jo ara no te sé dir el nom, que hem descobert que s'està menjant la papallona del xilo. I el xilo és una de les plagues que més mal a mi em fan. Quan jo vaig començar a fer arròs, el xilo es sulfatava amb pesticides. Actualment es controla amb ferormones, es fa una confusió sexual amb ferormona, i això el que fa és que deixa anar l'olor a femella, llavors tenim tota la superfície del camp que fa olor a femella. El mascle vola, li costa molt més trobar-la. Tenim una femella que posa uns ous que no estan fecundats, per tant, aquells ous no naixerà al cuc. I s'evita de fer el tractament. I tenim un ratpenat concret que si hi ha aquesta papallona, la seva alimentació bàsica és aquesta papallona. Són capaços de menjar l'equivalent del seu pes amb arna. Això és super, Només es tracta d'afavorir que aquest ratpenat visquin a la zona dels arrossars. Li posem unes caixes nius i ells se'n cuidaran de controlar-te la plaga. És a dir, fem un control biològic de la plaga. No l'eliminem, sinó que la controlem. Baixem la densitat de plaga i, per tant, el seu dany, perquè seria molt més car el tractament químic que no el dany que et fa la plaga. Jo crec que si fes una agricultura convencional, aquesta terra la faria malbé. Amb l'agricultura que jo faig, jo crec que, com a mínim, la conservo. Però si a més puc fer coses per millorar-la, estic obligat a fer-ho, per les generacions futures. M'explico? Sí. Primera aquesta. I llavors segona. Hòstia, és una sort poder fer això. Si comparteixo els camps de cultiu amb arbres, amb fauna, amb no sé què, i jo faig un tractament que els afecta, els estic fent mal, no? I m'estic fent mal a mi mateix. En canvi, si ho faig en paral·lel amb ells, si ens respectem, saps? Arribem a que jo tinc una bona producció, un producte de molt bona qualitat, i ells conviuen. O sigui, és un benefici mutu, jo crec. I deixem l'Albert fent bona feina i acabem el capítol coneguent l'experiència de l'Alba, que va anar a fer recerca en primera persona amb en Dani a Gallecs. Gallecs és un espai de 733 hectàrees que està destinat principalment a l'agricultura ecològica, però és un gran mosaic agroforestal, tenim petites bosquines i tenim la sort de tenir una gran biodiversitat, ja sigui amfibis, rèptils, mamífers i aus. Hola, oxigenats, som l'Oriol i l'Alba i avui hem vingut a Gallecs amb en Dani del Gremp per aprendre molt sobre amfibis. Una de les coses que ens ha cridat l'atenció d'en Dani i l'equip del Gremp quan hem anat a fer el seguiment dels diferents punts de concentració d'amfibis ha estat l'atenció a complir les mesures de bioseguretat. Pel que ens ha explicat, la dispersió de malalties entre poblacions és un problema molt greu i cal prevenir-lo. Per anar fent boca, hem trobat alguns invertebrats, un escarabat pudent, un escolopendre, un esfinx. I pels camins, tot i que la nit no era massa humida, hem trobat diversos gripaus corredors. Mira, un masclet, té la gola de color lila, i té aquí aquells llats nupcials que no es veuen gaire. Ens ha quedat ben clar el perquè del seu nom. Als diferents punts d'aigua de Gallecs hi hem trobat larves, capgrossos de tòtil, de gripauet. És un pelodites puntatus, un gripauet, perquè és l'únic que té aquestes línies superfines. En Dani ens ha explicat la feina que fan d'eliminació d'espècies exòtiques, com els carpins o els crancs americans, i com això afavoreix els amfibis. I el que més hem vist i sobretot sentit... L'única granota de Catalunya que té els dits així. S'agrega una substància per poder pujar. Han estat reinetes, amb un munt de mascles raucant dins de l'aigua, a basses de tota mena, tant naturals com de rec. La reina de la bassa. És una fecundació externa. La femella posa els ous i el mascle deixa l'esperma sobre els ous. I fins aquí la primera experiència de recerca en primera persona. Tenim ganes de tornar a Gallecs i seguir descobrint tot el que hi ha per aquí al voltant. Doncs bueno, oxigenats, anem a casa a dormir, que ja és tard i demà vol ploure. Hem vist molta fauna i ara ja a dormir. Apa, adéu!
I això és tot per avui. Seguiu amb els 5 sentits ben connectats a la natura que ens envolta i també una miqueta a les nostres xarxes socials, on ens hi anirem trobant. Fins la propera, oxigenats!